Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. Barça 85, Real Madrid 77. Segurament la gran notícia d'aquesta temporada, de les poques bones que tenim. El Barça, doncs, s'ha proclamat campió d'Europa a júnior, això sí. Ja se sap que qui té gana somia pa. Benvinguts, doncs, a un nou programa número 39 de Bàsquet Blaugrana a Debat. I sense més preàmbuls, comencem. Salt! Com dic, el Barça s'ha proclamat campió d'Europa júnior a la final disputada a Atenes, guanyant ni més ni menys que el Real Madrid en aquest torneig júnior que ara es diu Next Generation, que és dels menors de 22 anys. Un magnífic triomf del Barça amb figures destacades com Bunge i Kusturica. El pitjor d'aquest problema o d'aquesta victòria és que els jugadors bons, com Bunge, per exemple, l'any que ve se'n va a la Lliga Nord-Americana Universitària. Per tant, podríem dir que és un goig sense alegria, però bé, doncs almenys celebrem aquesta victòria que queda en els anals. Dèiem que els jugadors aquests no poden ser aprofitats, els bons, perquè se'n van. Esperem ara que Trump, que fica mà a tot arreu, ha dit que les competicions aquestes universitàries per ser-hi en mesos cal tenir almenys 19 anys. A veure si és veritat i podem aprofitar algun d'aquests jugadors. De moment sembla que Kusturica jugarà amb nosaltres almenys fins al final de la pròxima temporada. Tenim present que pel maig vinent ja fa els 18 anys. Deia doncs que és molt important moralment aquesta victòria contra l'equip blanc, entre altres coses perquè el Madrid, jo crec que per primera vegada a la història ha perdut dues finals europees en el mateix dia. El dia que va perdre doncs amb el Panathinaikos per 7 punts. L'Olympiakos, sí, jugaven a la pista del Panathinaikos, d'aquí aquesta confusió. Bé, doncs l'Olympiakos va tenir moltes feines per guanyar el Real Madrid, que es presentava sense els 3 cims, el Tabanes, Garuba i Led. Per tant, és meritori l'actuació de l'equip blanc, a cadascú que sigui seu. Escariola ho va plantejar molt bé i fins i tot el Madrid va tenir opció fins al darrer segon, o pràcticament els darrers segons. Bé, sigui com sigui, l'Olympiakos és el nou campió. I en aquesta final, doncs, diguem que pel que fa al Barça, no ha jugat a la final sènior, lògicament, però en l'equip grec hi havia Barsokas, que havia estat entrenador nostre, i hi havia Besenkov, per exemple, que també és un dels jugadors més importants d'Europa, va jugar amb nosaltres quan era més jovenet, Papa Nicolau, que és un jugador d'equip. I en el Madrid, doncs, destaco dos jugadors. Sonja, que havia estat jugador nostre, el van deixar perquè es veu que era un caràcter esbojarrat. Bé, doncs així se'ns ha anat, no? I també el jugador Fèlix, que havia estat al Joventut, valia la clàusula 500.000 euros. El Barça va pagar en aquell any 400.000 per Núñez, que és el gendre de Navarro, i ens vam deixar perdre aquesta joia per 100.000 euros més, que és un jugador que a més és triplista, cosa que ens fa molta falta a l'equip del Barça, però ja sabem que el Barça, pel que fa a qüestió de fitxatges, doncs no és precisament un encert. Recordem que la temporada que ve, la pròxima temporada, doncs la final serà a Dubai. I allà doncs segurament hi haurà Xavier Pasqual, si és que arriba a la final, com pot ser possible, amb l'equip de Dubai. Ara parlarem doncs de la situació de Dubai i de Pasqual. Recordar doncs, que aquesta Euroliga, que és magnífica, doncs econòmicament és una ruïna, com ja hem dit. El campió ha rebut 2,5 milions en premis i el Barça, per quedar bé, 675.000 euros. Vosaltres penseu que val la pena lluitar per un campionat i rebre només aquests diners? És això, la part econòmica funciona malament. Veurem si hi ha finalment algun acord amb els de la NBA i doncs augmenta la qüestió econòmica, perquè així no es pot tirar. Això ja es veu que no és rentable econòmicament aquesta competició. És una llàstima perquè és d'una gran qualitat, com tothom reconeix. I doncs perquè fa el Barça, fitxatges i tot això,
hem de dir que Pasqual, com ja se sap, pràcticament se'n va a Dubai, pagant la clàusula de rescissió. Sembla que a Dubai li ofereixen un contracte de 3 anys de 4 milions per temporada, diuen alguns, i els més moderats diuen 3. 3 milions nets. Qui no acceptaria això, oi? Mentrestant, el Barça fa un acord amb l'Emirates Islamic Bank, o sigui, el banc d'allà, un acord amb el Barça, mentrestant els de Dubai ens foten l'entrenador. Bé, són els negocis de la vida moderna. Com dèiem, el Barça encara ha de decidir el nou entrenador entre Ivonne Navarro i Spanoulis, i mentrestant confirmem els fitxatges de Wright, Nevo, Maizenic i Camboua. 2 o 3 d'aquests jugadors tenen en comú que tenen el mateix agent, Razmatovic. Això vol dir que al Barça la secretaria tècnica, com és normal, no funciona, perquè tot es fan cas d'aquest mostrari que tenen aquests jugadors a mans dels seus agents. El Barça que no té scouting, el Barça que no té estructura, i així l'últim que ve ens fa aquí un mostrari com aquells viatjants que després de la guerra anaven pels pobles mostrant el catàleg que tenien de vendes i la gent ho comprava. Ara el Barça sembla que fa això, compra aquests catàlegs que ofereixen aquests comerciants, aquests comissionistes. Esperem que alguna vegada s'arregli aquesta situació, perquè alguns diuen que aquesta setmana hi haurà una entrevista entre Pasqual i el president. Sembla que tot estava dat i beneït, però també hi haurà altres moviments. Ja sabem que el senyor Cubells no continuarà, per fi. Trias sembla que tindrà el més poder. El nou directiu pot ser el senyor Xisco Pujol, el qual no tenim el gust de conèixer, i agafem-vos fort. Segons Colemania, Navarro ha demanat plegar, vol rescindir el contracte, però cobrant els 2 anys que li queden. Què us en sembla? Bé, no ho dic jo, ho diu colemania.com, ho podeu consultar-ho i la veritat és que m'ho crec. Com em sembla que no fa falta ja dir absolutament res més. Aquesta setmana acabarem amb la Lliga Endesa, la primera fase, no? El Barça juga divendres al camp de l'Andorra. L'Andorra s'hi juga al baixar. I el diumenge juguem a casa, a les 7, el partit ajornat contra el València, perquè el València no va poder jugar ahir, lògicament perquè jugava a la final europea. La situació en aquesta Lliga Endesa, doncs el Madrid primer, els segons el disputen el Múrcia, el Barça, el Baskonia i el València, i pràcticament tots estem separats per una victòria més o menys. No cal ara descriure-los totes perquè hi ha 2 o 3 partits pendents entre ells, i el Barça pot quedar entre el segon i el 5è, com ja hem dit moltes vegades. Aquesta setmana sortirem de dubtes. Per favor, un cop més, que no quedem als quarts, que no hàgim d'enfrontar-nos en una possible semifinal al Barcelona. D'aquesta setmana també podríem parlar d'altres temes, no? Per exemple, algú m'ha demanat aquí què passa el senyor Josep de Piera amb Slaughter. Slaughter és aquest jugador que va jugar amb el Madrid l'any 15, que tenia falsificat la documentació. El Madrid, que va guanyar la Copa i la Lliga, el Barça va denunciar-ho, i el judici ha durat una eternitat, perquè el cos judicial madrileny, madrileny no, doncs un guard, no, vull dir espanyol, va ser incapaç de localitzar Slaughter, que vivia tranquil·lament a casa seva als Estats Units, i un policia en pràctiques va descobrir cap de 4 anys que vivia allà. Ja veus tu. Aquest Slaughter ha estat jutjat, però ja fa 1 any i mig que s'ha produït aquest judici. No tenim sentència perquè la magistrada que havia de donar la sentència resulta que està malalta. I si no es recupera abans del desembre, doncs s'haurà de tornar a repetir el judici. O sigui, uns anys per veure si el Barça tenim raó, oi? I es desposseix d'aquests trofeus al Real Madrid, no? Ja veiem que la justícia espanyola és molt lenta. Esclar que segurament Slaughter ja es veu que no és independentista, no? Perquè si fos així, segur que les coses haurien anat molt més de pressa. Aquesta és la situació que tenim al Barça ara mateix, una setmana que també es presenta prou moguda. Crec que aquesta entrevista entre Pasqual
i la porta no servirà de gran cosa. Hem de veure encara qui serà el nou entrenador, quin és el nou servei tècnic, i el Barça doncs, hem de canviar tota l'estructura tècnica de dalt a baix per intentar aconseguir alguna cosa positiva. Ja es veu que amb aquest equip i amb aquests nous jugadors doncs possiblement no aconseguirem grans coses, però home, almenys no fer el ridícul i poder combatre fins al final en tots els tornejos, que d'això es tracta, no? Si no podem guanyar, almenys competir amb dignitat. Aquesta setmana, doncs, la jornada final de la Lliga Endesa a la fase prèvia i després ja començaran els play-off. No sé si el Barça recuperarà algun dels lesionats, però de moment estan competint amb dignitat. I acabo amb la frase de sempre, no? Diria que el Barça és com un circ, que hi ha un domador que se'n va, que és en Pasqual, uns saltimbaquis i alguns que fan de pallassos. I això és tot per avui. Com sempre, força Barça! Avui, ahir i sempre. I si pot ser, digueu-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.